Comença Harmonies. Música i paraules per alimentar l'esperit. Una acurada selecció de temes musicals per arribar a l'ànima. Harmonies, amb David Siscar i Miquel Albert Soler. Queda't amb nosaltres. Benvinguts, amics, amigues, a una nova edició d'Harmonies, aquest programa que té per objectiu difondre la música d'inspiració cristiana, perquè pensem que és molt desconeguda, i alhora el seu missatge, el missatge cristià, que és molt actual. A vegades pensem que és una cosa del passat i no, ens pot aportar coses molt bones pel moment present. I bé, també escoltarem cançons amb missatges relacionats. En definitiva, és un programa que pretén apropar-vos bona música i bons missatges. Oi, David? Efectivament. Música per escoltar. Sempre pensem que n'hi ha molta, podem triar la música de moltes maneres diferents, però també, doncs això, com deia el Miquel Albert, és important quin missatge porta aquesta música que escoltem. I si som cristians, doncs és bo que almenys, si més no part de la nostra dieta, tingui una font també de la nostra dieta cultural, tingui una font cristiana, per no anar tibant cap a una altra banda, no? En definitiva, música cristiana n'hi ha molta, ens ho deia el Miquel Albert, i avui volem explorar un tipus de música que potser a nosaltres personalment, el Miquel Albert i el David, no ens és tan proper, però que també és música cristiana i n'hi ha i força. I bé, els missatges potser són una mica més blanc i negre, més senzills, són missatges fàcils d'entrar, amb una component més per ballar gairebé que per escoltar, però bé, posats a ballar, doncs millor ballar amb missatges constructius i missatges que ens ajudin a triar el nostre camí com cal, que no a ballar depèn de quins missatges escoltem de reggaeton, que de vegades n'hi ha per estirar-se els cabells i alguna altra cosa més, també. Música n'ha d'haver per tothom, i us portem el reggaeton de funky. Bé, i uns quants col·laboradors més que, com acostumen a fer ells, solets ja es presenten. El tema es diu Bye Bye i ens parla d'aquesta dualitat del que era la vida sense Déu i la vida amb Déu, amb el que Jesús ha fet per ell. Funky, yep, Alex Zurdo, de la A a la Z, redimido, oh man. Oveja cósmica. No le envidio nada al mundo, en mi corazón no cabe. Tengo otro gusto más rotundo, y solo Dios lo sabe. Ni Gucci, ni Prada, ni unos Balenciaga me van a cambiar el mood. Que no es lo que gaste ni lo que yo haga, sin eso me siento good por eso. Me quité y cambié mi perfil, al pecado bloqueé, yo no lo voy a seguir. Me quité y cambié mi perfil, al pecado bloqueé, yo no lo voy a seguir. Me quité de aquella vida, me quité adiós. Y aquel camino dije bye, bye, bye. Hasta nunca dije bye, bye, bye. Hasta nunca. Imagínate un pozo peligroso y dicho pozo dentro de un calabozo. De allí me sacaron, soy más que dichoso. Jesús pagó la fianza y fue muy costoso. De vida vergonzosa, vida victoriosa, imperfecta pero maravillosa. Estoy hasta buen mozo, mira qué cosa. Bueno, por lo menos eso piensa mi esposa. Al día y no fue que me saqué la lotería. Cristo es la razón de mi alegría. Tengo gozo poderoso con eterna batería. Gozo que el mundo nunca me daría. El mundo no me lo dio. Y como no me lo dio, no me lo puede quitar. Y como no me lo dio, no me lo puede quitar. Y como no me lo dio, no me lo puede quitar. Y como no me lo dio, no me lo puede Ni quitar. Gucci, ni Prada, ni unos Balenciaga me van a cambiar
que no es lo que gaste ni lo que yo haga, sin eso me siento good, por eso. Me quité y cambié mi perfil, al pecado bloqueé, yo no lo voy a seguir. Me quité y cambié mi perfil, al pecado bloqueé, yo no lo voy a seguir. Me quité, de aquella vida me quité, adiós. Y aquel camino dije bye, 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 hasta nunca dije bye, bye, bye. Hasta nunca. Definitivo, ahora sí me siento vivo. Lo negativo no se ve atractivo. ¿Cómo te lo describo? Solo sé que estamos activos y positivos. A mí me perdonaron y borraron el archivo. Algo nuevo en mi vida se manifiesta. Ahora fue que comenzó la fiesta. No hay propuesta del mundo que suene cool. Solo con Dios y mi familia me siento full. Me quité. Mi pasado se quedó en un TBT. Para allá no volveré. Me quité. Transformado de la cabeza a los pies. Esto sí que es vida. Lo gritaré. Esto sí que es vida. Lo viviré. Esto sí que es vida. Lo cantaré. Yo me quité. Ni Gucci, ni Prada, ni unos Balenciaga me van a cambiar el mood. Que no es lo que gaste ni lo que yo haga, sin eso me siento good, por eso. Me quité y cambié mi perfil, al pecado bloqueé, yo no lo voy a seguir. Me quité y cambié mi perfil, al pecado bloqueé, yo no lo voy a seguir. Me quité, de aquella vida me quité, y aquel camino dije bye, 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 hasta nunca dije bye, bye, bye. Hasta nunca. Quan parlem de comunió, podem pensar en un concepte molt restringit, sobretot en el cristianisme catòlic. Pensem només en el sacrament de la comunió que podem rebre al llarg d'una missa o durant una missa. Però, de fet, el concepte de comunió és molt més ampli. Qualsevol taula parada, amb amics, amb familiars, pot ser un bon moment per fer aquesta memòria de Jesús en comunió entre nosaltres i amb ells. D'alguna manera ens ho recorden els tequis amb aquesta cançó Entra a mi hogar, en comunió amb els amics, amb els familiars i amb Jesús. Abre la puerta y entra a mi hogar, amigo mío, que hay un lugar. Deja un momento de caminar. Séntate un rato a descansar, toma mi vino y come mi pan. Tenemos tiempo de conversar. Si hay alegría en mi corazón, con tu presencia me traes el sol. Manos sencillas, manos de amor, tienden la mesa y le dan calor. El pan caliente sobre el mantel, un vino bueno y un gusto a miel. Abre mi casa mientras tú estés. Qué felicidad, amigo mío, tenerte conmigo y recordar hasta que florezca pecho adentro, ardiente capullo de amistad. Toma mi guitarra y dulcemente cántame con ella una canción que quiero guardar en mi memoria, el grato recuerdo de tu voz. Abre la puerta y entra a mi hogar, amigo mío, que hay un lugar. Deja un momento de caminar. Séntate un rato a descansar, toma mi vino y come mi pan. Tenemos tiempo de conversar. Si hay alegría en mi corazón, con tu presencia me traes el sol. Manos sencillas, manos de amor, tienden la mesa y le dan calor. El pan caliente sobre el mantel, un vino bueno y un gusto a miel. Abre mi casa mientras tú estés.
Qué felicidad, amigo mío, tenerte conmigo y recordar hasta que florezca pecho adentro, ardiente capullo de amistad. Toma mi guitarra y dulcemente cántame con ella una canción que quiero guardar en mi memoria, el grato recuerdo de tu voz. Vull veure el món de veritat. Tants dies de superfície, no sabem ni on ens hem quedat. De tantes coses boniques, no en conec ni la meitat. Això va de veritat. No t'equivoquis de realitat. No t'enganyin, sempre hi ha més temps del que has pensat quan sents les coses de veritat. Vaig conèixer un peix trompeta sota un mar ple de coral que em va fer descobrir històries que sempre passem per alt, que caminem de puntetes per allò que és important. Això va de veritat. No t'equivoquis de realitat. No t'enganyin, sempre hi ha més temps del que has pensat quan sents les coses de veritat. Això va de veritat. No t'equivoquis de realitat. Que no t'enganyin, sempre hi ha més temps del que has pensat quan sents les coses, quan sents les coses de veritat. Sempre us diem que hi ha molta música cristiana, però que en català ens falta potser més continguts i us animem a que si coneixeu alguna cançó que encara no heu sentit aquí en el programa, que ens la feu arribar, que ens ho feu saber al correu harmonies@missatge.org. Molts cops ens decidim per buscar temes que tinguin un missatge afí, és a dir, música que no és pròpiament cristiana, però que el missatge que dona és un missatge compatible amb el de la fe cristiana. I avui us portem una descoberta, que és el Guillem Roma, amb aquest tema superfície i realitat, que ens parla d'això, de no quedar-nos només en les coses que són superficials, sinó en buscar el que és autèntic. I d'això Jesús en sabia molt, de buscar l'autenticitat. Escoltàvem Guillem Roma amb aquest superfície i realitat des del seu treball Postureo Real.
I ara us portem una cançó que fa una referència bíblica molt concreta. Cita bíblica. Efectivament, us volem recomanar una cita bíblica. Us volem recomanar que llegiu la primera carta als corintis o cristians de Corint, que va fer l'apòstol Pau, però ho concretarem també més nosaltres. Concretament el capítol 13, versets de l'1 al 8. D'això va la cançó que escoltarem. Ens parla del veritable amor, i és que el veritable amor és l'autèntic motor del cristianisme. De fet, Joan Apòstol, amic íntim de Jesús, ja ho va definir. Déu és amor. Aquest amor autèntic li canten el Santiago Benavides i la Aleja Rodríguez amb aquesta cançó que ara escoltarem, De nada me vale. Si hablara palabras de parte de Dios, si no tengo amor, de nada me vale, de nada me vale. Si sé lo profundo de cada misterio y no tengo amor, de nada me vale, de nada me vale. Palabras de parte de Dios, si no tengo amor, de nada me vale, de nada me vale. Si sé lo profundo de cada misterio y no tengo amor, de nada me vale, de nada me vale, de nada me vale, de nada me vale. Sin amor la vida es arar el aire, de nada me vale. Las manos no ayudan a nadie. Sin amor las manos no ayudan a nadie. Fe que mueve montañas, si no tengo amor, de nada me vale, de nada me vale. Si doy lo que tengo, incluso mi vida, y no tengo amor, de nada me vale, de nada me vale, de nada me vale, de nada me vale. Sin amor la vida es arar el aire. Harmonies. Música amb missatge. Seven years old, third row
help you. John 3:16. Something changed in me. Red letters coming off the page, flooding my heart with amazing grace. I knew then, I believed, and those roots run deep. Oh, I've been through some faith-shaking hard times, yeah, but nothing's gonna make me forget. Every one of those Sunday sermons, every time that crowd would sing, I could hear my Savior calling, telling me how much He loves me. No matter what the world throws at me, I know His word is true. It all started with heart stirring, spirit moving Sunday sermons. Devil gonna try and take me out of that church, but you can't take the church out of me. The devil gonna try and take me out of that church, but you can't take the church out of me. Gonna have my worries, well that's part of life. But then I think of those stories about what my God can do. He's still moving like He did back then. Born again people, can I get an amen? We've all seen the proof. He makes all things new, even all those faith-shaking hard times, yeah. I never wanna stop remembering every one of those Sunday sermons, every time that crowd would sing. I could hear my Savior calling, telling me how much He loves me. No matter what the world throws at me, I know His word is true. It all started with heart stirring, spirit moving Sunday sermons. Devil gonna try and take me out of that church, but you can't take the church out of me. Devil gonna try and take me out of that church, but you can't take the church out of me. Oh, those Sunday sermons. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Jesus loves me, ain't no doubt, so I'm gonna keep on talking about. Oh yeah, every one of those Sunday sermons, every time that crowd would sing, I could hear my Savior calling, telling me how much He loves me. No matter what the world throws at me, I know I'll make it through, all because of those heart stirring, spirit moving Sunday sermons. Devil gonna try and take me out of that church, but you can't take the church out of me. Devil gonna try and take me out of that church, but you can't take the church out of me. Devil gonna try and take me out of that church, but you can't take the church out of me. Devil gonna try and take me out of that church, but you can't take the church out of me. Doncs aquesta que escoltàvem és la Ann Wilson, amb el seu Sunday Sermons. És una cançó amb energia, expressant la confiança en Déu. Ella diu que sempre sent a Déu dient com se l'estima i que, doncs això, tots podem sentir això mateix. La cançó es deia Sunday Sermons, de Ann Wilson. I nosaltres aquí a Harmonies també cerquem aquesta harmonia entre les diferents cultures, les diferents espiritualitats. I per això ara escoltarem una cançó provinent de la cultura quichua que porta per títol Ananau. Ananau vol dir quin dolor. Representa que és un missatge que la terra, la natura, ens envia a la humanitat i ens està dient que quin dolor tan fort sent quan veu com de maltractada està. I fins i tot arriba a dir, si em moro, em maleiràs, perquè clar, si es mor la natura, si es mor el planeta, nosaltres no tenim res a fer. És veritablement un cant a la vida. Sembla mentida com les cultures occidentals ens hem acostumat tant als missatges de mort. Mort per violència, per guerres, per accidents en carretera, el desastre natural que suposa la mort lenta del planeta. En canvi, el missatge cristià, com també aquests missatges de cultures indígenes, són cants a la vida, missatges de vida. Escoltem, doncs, amb aquest esperit el Ananau de la cultura quichua amb Alborada Music.
seguim amb aquest viatge a través d'altres cultures, perquè ara anem a escoltar el grup Iona, que es va formar al final dels anys 80. És un grup que des de Gal·les fan música celta amb influències de molts altres estils musicals. La cançó que escoltem es diu Today i és una cançó de lloança a un tu amb majúscules. Ells també ho escriuen amb majúscula a la lletra, però no li posen nom. Us dèiem, música celta amb moltes altres influències que podrien estar cantant el mateix Déu que nosaltres coneixem. I després d'haver escoltat aquesta cançó que ens parlava el David, ara tornem a música d'aquí, música de casa, i és que l'Esplai Cristià ha fet una tasca educativa molt important en el passat. La podria estar fent en el present si tingués més nens i nenes apuntats. Malauradament, ara priven més les activitats esportives, que també tenen els seus avantatges, però l'Esplai Cristià nosaltres seguim pensant que és molt, molt, molt important. I ens ho demostra aquesta cançó que es va gravar ja fa un temps, quan van celebrar els seus 40 anys, en què ens parla del valor de la pau, perquè l'Esplai Cristià té com un gran objectiu difondre i educar en la pau i per la pau. Aquesta cançó ens parla del dret a viure en pau a la pròpia terra, al propi país, sense haver de marxar. Escoltem, doncs, aquesta cançó, Pau, Pau, Pau. Diuen que en terres llunyanes on no hi ha abocadors, perquè no tenen deixalles, ni metralles, ni avions, i viuen tots els utòpics sostenint un gran cartell que en pintura reciclada diuen que és d'un món millor. Però a mi no em dóna la gana de marxar del meu país, i si he de pintar un cartell ho faré de groc i vermell. En algun racó del nostre món hi haurà d'haver algun lloc on hi càpiguen guitarres per cantar. Pau, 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 que volem la pau del món. Pau, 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 no més guerres ni canons. Mil guitarres canten juntes, que volem, que volem. Pau, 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 que volem la pau del món. Sempre n'hi ha dos que es barallen i un tercer que rep els cops, però nosaltres volem viure sense participar al joc. Cantarem el nostre himne i per tot ressonarà, fins que un dia tots els pobles cantaran. Pau, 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 que volem la pau del món. Pau, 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 no més guerres ni canons. Mil guitarres canten juntes, que volem, que volem. Pau, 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 que volem la pau del món. Diuen que en terres llunyanes on no hi ha abocadors, perquè no hi tenen deixalles, ni metralles, ni avions, i viuen tots els utòpics sostenint un gran cartell que en pintura reciclada diuen que és d'un món millor. Però a mi no em dóna la gana de marxar del meu país, i si he de pintar un cartell ho faré de groc i vermell. En algun racó del nostre món hi haurà d'haver algun lloc on hi càpiguen guitarres per cantar. Pau, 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 que volem la pau del món. Pau, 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 no més guerres ni canons. Mil guitarres canten juntes, que volem, que volem. Pau, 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 que volem la pau del món. Sempre n'hi ha dos que es barallen i un tercer que rep els cops, però nosaltres volem
Harmonies. Un espai per la música cristiana. Aquest que escoltàvem segur que l'heu reconegut perquè té una veu inconfusible dins de la música llatina, és el Juan Luis Guerra i els 440 que ens cantaven aquest Glòria. Hi ha moltes persones que en algun moment o altre de la seva trajectòria musical han passat de fer música purament per l'entreteniment a fer música cristiana, i el Juan Luis Guerra posava en valor la seva fe, les seves creences i els seus dons de composar i interpretar música, dedicant-los a el que ell més estima, Jesús i Nostre Senyor.
I ara, a través de la propera cançó, volem meditar aquest fet, que la interiorització del missatge de Jesucrist, és a dir, l'Evangeli, és per al dia a dia. L'estil de vida i maneres de fer cristianes han de sortir de la persona de forma natural, com respirar. I d'això és el que en diguem autenticitat. D'això ens parla la cançó de Rojo, Así como respirar, que escoltem seguidament. Quiero pensar como piensas, que mi percepción del mundo sea cierta. Yo quiero ser como tú. Y así como respirar, yo quiero ser tu voluntad. Y sin una palabra, decir cuánto te amo. Y así como respirar, yo quiero ser tu voluntad, que sea tu mirada, guiándome los pasos. Dame tu latido, que yo ame a mis amigos y enemigos. Yo quiero ser como tú. Quiero resonar ahora, que mis manos toquen al que sufre llorar. Yo quiero ser como tú. Y así como respirar, yo quiero ser tu voluntad. Y sin una palabra, decir cuánto te amo. Y así como respirar, yo quiero ser tu voluntad, que sea tu mirada, guiándome los pasos. Y así como respirar, yo quiero ser tu voluntad. Y sin una palabra, decir cuánto te amo. Y así como respirar, yo quiero ser tu voluntad, que sea tu mirada, guiándome los pasos. Tot un dia pot girar, tot un dia pot canviar, tot un dia pot fallar. Però tu que tot ho has vist, però tu que sempre m'has dit segur que tot es pot superar. És temps de ser valents, és temps de ser conscients. I ara que has marxat, i ara que has tornat, ara que la vida a cops t'ha fet tan gran, i ara que has viscut, ara que també has perdut, ara que pots dir que mai t'has donat per vençut i que el temps ha
que tant t'he admirat. Ara és moment de començar. I tot un dia girarà, i tot un dia canviarà, i tot un dia fallarà. Però tu que tot ho has vist, però tu que sempre m'has dit segur que tot es pot superar. És temps de ser valents, és temps de ser conscients. I ara que has marxat, i ara que has tornat, ara que la vida a cops t'ha fet tan gran, i ara que has viscut, ara que també has perdut, ara que pots dir que mai t'has donat per vençut, i que el temps ha passat, i que tant t'he admirat. Ara és moment de començar. Seguim amb música catalana amb missatge afí, no pròpiament música cristiana. En aquest cas es tracta de l'Anna Dibori. Moment de començar. És una cançó molt maca, una cançó molt sentida, que ens dona ànims per aixecar-nos després de caure, perquè les derrotes no suposen una pèrdua només, sinó que suposen també un aprenentatge. I perquè tinguem aquesta força de començar, això és el que ens deia l'Anna Dibori des d'aquest moment de començar. I ara escoltarem una cançó que és una miqueta difícil de comentar, la veritat, perquè ens diu en Samuel Hernández que Dios me dijo que no. Clar, i quan l'escoltes dius, bé, i per què Déu a vegades ens diu que no? Clar, a la vida no tot és controlable per nosaltres, ni tampoc podem saber amb certesa què és el millor en cada moment o què és el que millor ens convé. Nosaltres tendim a fer pregària per demanar allò que nosaltres creiem que és el millor per nosaltres, i de vegades veiem que Déu no respon afirmativament. A vegades respon per altres camins que acaben sent també bons, i aquesta és la nostra confiança que hem de tenir amb Déu. Déu ens pot dir que no, però hem de tenir confiança perquè sabem que sempre ens conduirà a bon port, ja sigui aquí a la terra, ja sigui a l'eternitat. A veure què us sembla a vosaltres la lletra d'aquesta cançó de Samuel Hernández, Dios me dijo que no. Le dije al Señor que quería paciencia. Él me dijo que no, la paciencia es producto de la tribulación. La paciencia es producto de la tribulación. No se concede, se conquista. Le dije al Señor que quitara mi orgullo. Él me dijo que no, que es algo que yo tengo que entregar. Yo le dije al Señor que yo quería riquezas y Él me dijo que no, que aprendiera a depender de Él. Yo le dije al Señor que sanara a mi madre. Él me dijo que no, es un proceso que tenemos que pasar. A mi tiempo yo obraré, entiéndelo, Samuel, que
que yo soy Jehová. Al fin he comprendido hacer tu voluntad, que eres mi dueño y mi guía, lo eres tú. Lo que el Espíritu diga, eso se hará. Porque aquí en ti, en mí manda Jehová. Lo que el Espíritu diga, eso se hará. Porque aquí en ti, en mí manda Jehová. Le dije al Señor que sanara mi tierra. Él me dijo que no, que primero hay que humillarse. Si se humillare mi pueblo sobre el cual mi nombre es invocado, yo sanaré su tierra y los perdonaré. Al fin he comprendido hacer tu voluntad, que eres mi dueño y mi guía, lo eres tú. Lo que el Espíritu diga, eso se hará. Porque aquí en ti, en mí manda Jehová. Lo que el Espíritu diga, eso se hará. Porque aquí en ti, en mí manda Jehová. Le dije al Señor que sí me amaba, y Él me dijo que sí. Al fin estás entendiendo. Unas veces Él contesta que sí, y otras veces te deja en jolos en espera. Pero he venido a contentarme, aunque me diga que no. Al fin he comprendido hacer tu voluntad, que eres mi dueño y mi guía, lo eres tú. Lo que el Espíritu diga, eso se hará. Porque aquí en ti, en mí manda Jehová. He comprendido hacer tu voluntad, porque tú eres mi dueño y mi guía, lo eres tú. Lo que el Espíritu diga, eso se hará. Porque aquí en ti, en mí manda Jehová. I fins aquí aquesta entrega de l'Harmonies, aquest programa que dediquem a la música cristiana i amb missatge afí. Esperem que us hagi agradat i que us vingui de gust escoltar-ne més pel proper. I tant que sí. I recordeu que hi ha un correu electrònic, harmonies@missatge.org, harmonies@missatge.org. Ens pots dir si ens escoltes per la ràdio, per internet, què et sembla el programa, suggeriments, el que vulgueu. Moltes gràcies per estar aquí, per fer-nos costat. Fins la propera. Fins la propera. Adéu-siau. Que vagi bé.